Tal com es pot veure en les imatges, la sala d'actes del Museu de Granollers ha acollit el lliurament de la tercera edició del concurs de creació de jocs de la ciutat de Granollers. Un esdeveniment que s'havia de celebrar dins de la Fira de l'Ascensió, el Jugar per Jugar, però que tal com va passar amb la Fira, es va haver de suspendre per la crisi sanitària de la Covid-19. De fet, hem rebut aquest any 95 jocs, i aquest any hi ha una novetat important, que és que, a més del premi que hi havia sempre del concurs Ciutat de Granollers, n'hi ha un més, que n'hem dit Premi Fancon, que és un premi per a jocs infantils. En total, més d'un centenar de jocs s'han presentat en aquesta edició, entre la categoria de joc general i la categoria de jocs infantils, ja que en aquesta primera edició, pel Premi Fancon, s'han presentat 30 treballs. De fet, només 5 jocs de cada categoria han arribat a la final i han sigut valorats per un jurat format per 4 dones i 4 homes vinculats amb el món del joc, que han sigut els encarregats de decidir els guanyadors. I la nostra tasca era tenir guanyador, bueno, guanyador i accèssit, i llavors el que hem fet, els hem jugat les vegades que hem considerat necessàries per tenir una opinió contrastada i després hem deliberat. És veritat que hi havia un molt bon nivell, i a més aquest any era el primer cop que hi havia una diferenciació entre la categoria, diguéssim, d'adults i de joc infantil, i hem de dir que ens ha sorprès molt positivament la molt bona qualitat de tots els jocs, i el jurat hem destacat especialment els infantils. En aquesta edició, els jocs guanyadors han estat per la categoria Fancon de jocs infantils El Ball de les Papallones d'Anna Lucín i Pau Moré, i per la categoria Jugar per Jugar, el joc Dungeon Doodle, creat per Daniel Sant Miguel.